L'experiència fins al moment a l'institut doncs, ha sigut bona, no? Creiem que ha sigut bona, tot i que no ha sigut l'esperada, perquè en un principi ens vam plantejar uns objectius. Volíem intervenir directament en l'aula i llavors, a partir de l'anàlisi fet i les xerrades amb el director i la PITCES, vam poder comprovar que per l'època de l'any on estàvem i en què ens trobàvem, no podíem intervenir directament a l'aula perquè ja ho tenien tot molt quadrat i tancat. Ens vam proposar poder intervenir a partir del setembre l'any que ve. El que vam tirar va ser per fer una intervenció a l'hora del pati, ja que també ens anava millor a nosaltres per tema d'horaris laborals, perquè un altre problema amb el que ens hem trobat a part d'aquest és que els referents en aquest projecte han anat canviant degut a canvis personals laborals. Llavors hem hagut de fer aquí un mejunje com hem pogut. La forma de coordinar-nos està aquesta, no? Vull dir que els responsables que han canviat 2 o 3 cops durant el transcurs d'aquest projecte doncs traspassaven la informació a l'assemblea i entre tots totes decidíem. Per nosaltres, vull dir, al veure que hem canviat 2 o 3 cops de responsables, creiem que no és la forma correcta o ideal d'organitzar-nos, sinó que creiem que hagués estat millor si una sola persona o 2 persones haguessin agafat aquest rol. Ho dic, més que res per temes de tractar amb els directors, amb la PITCES. També de cara als joves i de cara als adolescents doncs sempre serà millor si veuen la mateixa cara, no? I també en un principi, quan ens plantejàvem tot aquest projecte, la nostra idea era parlar amb l'equip directiu de l'institut, amb la PITCES i així, i amb els adolescents, per tenir també la seva veu i saber què en pensen ells i elles de l'institut i com ho veuen. Però aquesta part, per aquests motius que hem plantejat abans, no ho hem pogut dur a terme. Llavors ens mancaria una miqueta això. Tot i això, els objectius que ens vam marcar, vull dir, crec que estan aconseguits o assolits amb l'activitat realitzada.